Molt bé, en l'última lliçó vam parlar dels pronoms personals i avui el que farem és el primer verb, que és el que sempre s'aprèn en anglès, que és el verb ser. El verb ser. Tot i que també és estar. En anglès els dos verbs són... la línia m'ha sortit una mica torçada. Els dos verbs s'expressen amb el mateix verb i és the verb to be. The verb to be. Normalment, davant d'un infinitiu, davant d'un verb, com per exemple aquest d'aquí, ser o estar, li posem aquesta paraula d'aquí. Li posem el to. Això ens indica que és un infinitiu. I sabeu que l'infinitiu és la paraula, no sé, del verb vaig veure, doncs l'infinitiu és veure, de l'infinitiu caçaré, l'infinitiu és caçar, i del verb remullarien, doncs l'infinitiu és remullar. Doncs en anglès, cada vegada que diem infinitiu, hauríem de posar el to al davant. Molt bé. Doncs llavors recuperarem ara els pronoms personals i els posarem aquí i direm, recordeu, I, you, he, she, it, i els que són en plural, we, you, and they. Molt bé. Doncs per dir que jo sóc, en anglès es diu I am. I am. I am. Per dir que tu ets, es diu you are. You are. You are. Fixeu-vos que en el meu accent, que és accent britànic, tot i que escrivim A-R-E, perdó, la pronunciació, si mirem en un diccionari de pronunciació, veurem que ens diu això, ens posa una A, que és molt rodoneta, és gairebé com si fos una O, i ens posa dos puntets. Aquests dos puntets vol dir que sona una mica més llarga. You are. Si fos anglès americà, la pronunciació seria you are. I sí, fan una R una miqueta especial. Aquesta R americana, si fem aquí una cara i la talléssim per la meitat, això d'aquí són les nostres dents, això aquí seria el forat del nas, i això d'aquí seria la nostra llengua. Per fer aquesta R de you are, doncs la punta de la llengua, anem a esborrar-la una mica, encara que sembli mentida, perquè clar, en català no tenim aquest tipus de consonants, però aquesta R l'hem de fer amb la punta de la llengua una mica tirant cap endarrere. R. Fixeu-vos? R. Si no, no surt. Aquest tipus de consonant en lingüística els direm retoflexes, perquè vol dir que indica que la punta de la llengua està tirada una miqueta cap enrere. En català no en tenim, i diria que la que potser ens semblarà més familiar seria la del el castellà que es parla, l'espanyol que es parla a Cuba, on tenen unes R's que gairebé són com una L, o que de fet potser diríem que sonen com una L, que són una mica peculiars. I qualsevol de vosaltres, si sabeu imitar un accent de Cuba, doncs en comptes de dir mi amor, amb aquesta R tan nostra, doncs diríem una R diferent, que seria també retroflexa. Molt bé, però deixem-nos ara de coses d'aquest estil. És I am, you are, tu ets o tu estàs, he is, she is, it is. He is, she is, it is. Ell és o ella està, ella és o ella està, i allò, recordeu que normalment és intraduïble, és o està. Si anem al plural, és molt més fàcil, perquè el plural sempre és, en el verb to be, we are, nosaltres som, you are, vosaltres sou, they are, ells són.
repassem. I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. És veritat que a vegades, quan parlen, els anglesos ho fan d'una manera molt ràpida i no diuen I am, jo sóc, sinó que ho diuen d'una manera molt més ràpida. De fet, diuen això, i ho escriuen així. I'm, en comptes de I am, I'm. És exactament el mateix. You are, ho escriuen així, you, i la pronunciació és you. Fixeu-vos que sembla com que no acabo la frase, you, perquè, esclar, aquí hauria de dir alguna cosa. No sé, per exemple, tu ets el meu amic. You are my friend. O podria dir you're my friend. Fixeu-vos com canvia. You are my friend, you're my friend. I aquí igual. Si fem la famosa frase de la Guerra de les Galàxies, que sembla ser que no era així, no va dir exactament soc el teu pare, però bé, és igual. Diríem I am your father, I am your father, o I'm your father, I'm your father. He is, el trobarem sovint escrit així. He is my brother, ell és el meu germà, per exemple. He's my brother, o he is my brother. Però recordeu que la gent normalment no parla a cops, sinó que parla seguit. He's my brother. Gairebé com si fos una única paraula. Amb el she podem fer exactament el mateix. She's my sister. És la meva germana. I it is, doncs, també el mateix sistema. Podríem dir és el meu telèfon. It is my phone, o simplement it's my phone. Molt bé. Perdoneu. Ara. Si diem we are, també podem fer-ho d'aquesta manera contracta, contrauda, o no sé ben bé com es diria en català, diria que és contracta. I seria així. Fixeu-vos que cada vegada que posem aquest apòstrof, en realitat ens estem menjant una lletra. Ho veieu? Nosaltres som amics. We are friends. O també, simplement, we friends. Fixeu-vos que aquí és we are i aquí és we. We. No es pronuncia això, a no ser que siguis americà, i en americà sí que diríem we're friends. We're, en comptes de we are, we're friends. En britànic, we are friends, we're friends. Vosaltres sou amics, seria exactament igual que en l'exemple anterior. You're friends, you are friends, you're friends, you are friends, you're friends. I si volem dir que ells són amics, doncs sí, exacte, ja ho heu deduït. They're friends. They are friends, they're friends. De nou, aquest apòstrof R doncs queda sense pronunciar-se. The friends, the friends. They are friends, they're friends. Això seria el verb ser, o estar en afirmatiu. És a dir, quan diem que sí. Anem a posar uns quants exemples.
Si diem, per exemple, que Mary viu a Cunit, podríem dir així. I si després volguéssim dir que la Mary és molt simpàtica, doncs diríem she is very kind. Mary lives in Cunit. She is very kind. És cert que també podríem dir she's very kind. El que a vosaltres us agradi més. Normalment, quan tenim l'apòstrof, el que volem reflectir és un llenguatge més, no voldria dir del carrer, però sí un llenguatge col·loquial, informal. Quan estem escrivint, sobretot si el que estem escrivint és una cosa formal, és preferible no posar aquestes formes contractes, sinó posar la forma plena. És preferible. En alguns contexts, fins i tot, escrits formals, es podria acceptar així, en alguns contexts. Sobretot a Amèrica, doncs sí que de vegades va deixant més posar-ho d'aquesta manera. Què més podríem posar? No és que la Mary visqui a Cunit, sinó que la Mary and Tom, això ho explicarem un altre dia, live in Cunit. Clar, i volem dir que ells són molt amables. Doncs, com que ja no és Mary, sinó és Mary and Tom, hem d'anar al plural. I el plural és they. They are. Són molt amables. They are very kind. Molt bé. Coses a tenir en compte. Si recordeu, hem dit que el verb ser també és el verb estar. Per tant, la frase és fred, o està fred, millor dit, està fred. Si ens referim, per exemple, al menjar, diem, ostres, com està? Ui, està fred? Diem, primer de tot, qui està fred? Recordem que en la lliçó anterior vam dir que sempre en anglès hem d'especificar quina d'aquestes persones d'aquí ens referim. Si no especifiquem exactament a quina persona concreta, haurem de posar una d'aquestes. Per tant, com que no sabem quin és, el més normal és que sigui it. It is. I fred és cold. O si voleu, it's cold. The food, el menjar, is cold. The food is cold. O directament, it is cold. It's cold. Està fred. En principi no hi hauria d'haver cap problema. Però deixem-ho per un altre vídeo, perquè sí que hi ha un petit problema. Per tant, això que hem fet aquí és el verb ser o estar en afirmatiu. En el proper vídeo farem el verb ser estar en negatiu i el verb ser estar en pregunta.